Molt bon dia a totes i a tots. Sigueu benvinguts i benvingudes a la seu de la Direcció General de Joventut, en aquesta sala, que suposo que per alguns ja és coneguda, i també saludar tota la gent que ens està seguint per streaming, que afavoreix d'aquesta manera que molta més gent que no està aquí present també pugui seguir la presentació que després ens faran amb tota la sessió formativa sobre les novetats en l'àmbit d'ensenyament, i que per tant després també serà un recurs que podrà estar penjat online a l'apartat de la joventut perquè quedi a disposició de tots vosaltres, dels diversos professionals de joventut, informadors juvenils o persones que a qui els hi pugui interessar. Des de joventut sempre tenim la intenció, la voluntat de poder treballar amb la resta de departaments, amb la resta d'àrees, tant de la Generalitat com dels ajuntaments, com a altres organitzacions o entitats, amb aquesta voluntat de treballar la transversalitat, que és del tota a nivell de tot el que afecta l'àmbit de la joventut i els i les joves, i per tant afavorir aquesta transversalitat i de poder sobretot crear xarxa, teixir aliances i treballar conjuntament amb altres, ja sigui departaments, com és el cas d'avui, o com us deia, amb altres organitzacions, entitats o àmbits territorials a nivell d'ajuntaments i consells comarcals, per tal de poder ser més forts, per tal de sumar esforços, compartir continguts i coneixements i posar-los a disposició, per una banda, dels professionals i les professionals, però també a disposició al final de tots els joves del nostre país. I per això, d'alguna manera, neix aquesta sessió formativa, que no és nova, que ja en venim fent i que no és única, que també en fem amb altres departaments, però sí que és veritat que agraïm ja d'entrada el fet de poder-la fer possible, tant a tota la gent de joventut que ho ha organitzat i ho ha preparat perquè avui puguem ser tots aquí, com evidentment agrair a la col·laboració del Departament d'Ensenyament i la col·laboració del Departament d'Empresa i Coneixement per la part de tot el que afecta la vessant d'universitats. Com us deia, amb la transversalitat de l'àmbit de joventut, que es tradueix en treballar tots els àmbits que afecten els joves i les joves, d'alguna manera està identificat en diversos reptes, i així ho recull el Pla Nacional de Joventut de Catalunya, i precisament el primer repte, el repte número 1, és aquell que fa referència a l'educació, a la formació i per tant a tots aquells objectius que volem anar treballant. I avui d'alguna manera també donem resposta a poder donar informació, traslladar-vos les principals novetats en tots aquests temes que després anireu treballant, i per tant poder tenir més eines i més recursos per fer millor la nostra feina, que al final és posar-la a disposició dels joves, de les famílies dels joves i de la societat en general, per estar al dia de totes les novetats i per tant poder fer millor la feina. En aquesta feina, des de l'àmbit de joventut, i tenint en compte el desplegament territorial que tenim a través de tots els punts d'informació juvenil, com ja sabeu, a través de totes les oficines joves arreu de Catalunya que formen part de la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil, precisament en aquesta xarxa, on alguns de vosaltres o molts de vosaltres en formeu part, juntament amb la resta de companys i companyes, el que hem detectat en aquesta xarxa, als punts i a les oficines, és que la major part de consultes o bona part de les consultes estan relacionades amb l'àmbit educatiu, en l'àmbit de l'orientació, en l'àmbit de la formació, en l'àmbit de poder trobar respostes a aquelles preguntes que es fan els joves i l'entorn dels joves sobre i ara què, i què faré, i què puc estudiar, i què puc fer després. De fet, les dades estadístiques ens indiquen que el 30%, i de fet de les consultes són relacionades en aquest tema, i és el tema que més és preguntat i per tant que més interès demostra. I per això també és un motiu més afegit a tot el que us explicava en l'inici, de teixir aliances, complicitats i treballar de la mà amb departaments, precisament per aquest interès, com queda demostrat en les estadístiques i amb tota la feina que feu i que fan la resta de professionals d'arreu del territori, creiem que és important poder fer aquesta jornada de formació avui, unes jornades que evidentment se'n fan a d'altres moments i llocs,
sense anar més lluny, al Saló de l'Ensenyament també se'n va fer ara no fa masses dies, però avui és específic per a totes les persones que formeu part d'aquests serveis d'informació, d'orientació i d'assessorament juvenil de la xarxa dels punts d'arreu del territori dels diversos serveis de joventut d'arreu del país. Jo no em vull allargar més, simplement posar-nos com sempre a la disposició vostra de totes les persones que esteu això, com m'agrada moltes vegades explicar, a la trinxera, que treballeu de cara al públic, en aquest cas el públic són els joves, agrair-vos com no pot ser d'altra manera aquesta feina clau d'interlocució, d'acompanyament, de seguiment, d'estar al servei de les persones i en el nostre cas als serveis dels i les joves i com sempre novament posar-nos a la vostra disposició per allò que pugueu anar necessitant no només avui en l'àmbit de la sessió formativa que esperem que sigui molt útil per vosaltres, sinó en el dia a dia també de la vostra feina. I abans d'acabar i de començar ja amb l'ordre del dia, sí que d'alguna manera volia aprofitar per presentar-vos les ponents que avui participaran d'aquesta jornada de temes d'ensenyament i de les novetats d'aquests temes d'ensenyament, que són la Conxita Mayós, la Conxita Mayós i l'Anna Rosanes del Servei d'Ordenació Curricular de l'Educació Secundària Obligatòria i de Batxillerat, i després també tindrem i comptarem amb la seva participació la Carme Meléndez, la cap del Servei d'Escolarització i Registre de Títols, i la Conxita Domínguez, tècnica de l'Oficina d'Orientació per a l'Accés a la Universitat del Consell Interuniversitari de Catalunya. A elles també, a vosaltres, moltes gràcies per ser-hi, per fer-ho possible, i espero que sigui, com us deia, del tot útil i que sortim carregats de bona informació per tal de fer-la arribar a qui més ens la demana, que són els joves. Moltes gràcies i que tingueu una bona jornada. Gràcies. Bon dia. Sí, em sembla que sí. La veritat és que gràcies per convidar-nos. Nosaltres som del Servei d'Ordenació Curricular de l'ESO i del Batxillerat. Hem tingut ocasió també en alguns altres anys de compartir amb vosaltres. Perdona, no sé si... Val. Cap problema, això s'arregla ràpid. Hem tingut ocasió de venir a comentar les novetats a l'ESO i al batxillerat, però avui ens heu demanat un repte que ha sigut per nosaltres incidir més en tot allò que es pot fer quan un acaba l'ESO i no té el títol, diguéssim, perquè són aquests itineraris que d'alguna manera entenem que preocupen també força als joves i a les seves famílies, perquè darrere de tot això hi ha un element clau. Deixem anar a buscar la graella del sistema educatiu, és a dir, connecto ara aquí. És el power nostre. Sí. Estic a estudiar a Catalunya, està buscant aquí, mentre, si de cas... Posa la copa aquesta. Aquesta? Bueno, aquí no es veu res, no? Però d'alguna manera, com que tampoc no cal mirar-ho en detall, el que sí que és important amb aquest panell, que si vau tenir ocasió d'anar al Saló d'Ensenyament vam aconseguir que fos allò un mural, perquè de fet és molt extens, però sobretot és una mica la idea que volem transmetre, allò de dir els escenaris, perquè aquí diguéssim hi ha una part en blau que diu si tens l'ESO amb el graduat, cap a quins itineraris pots anar, i clar, tens moltes fletxes, tens moltes sortides, perquè tens tota la part del batxillerat, però també tota la part dels cicles formatius, de grau mitjà, també els ensenyaments esportius, els ensenyaments d'arts plàstiques i disseny, per tant aquí comença a haver-hi tota una col·lecció d'itineraris. Però és molt important també destacar què passa quan has acabat l'ensenyament obligatori i no has obtingut el títol.
Aleshores, hi ha un element clau, i és que i aquí vosaltres feu una gran feina que ens ajudeu, no?, a tota la que es fa dintre dels centres des de la part d'orientació i acompanyament de l'alumnat mentre està en l'escolaritat obligatòria. I és aconseguir fer una bona orientació que faciliti la continuïtat formativa dels nostres joves. És clau que quan s'acaba l'ensenyament obligatori, i alguns ja estan esperant el dia que fan els 16 anys, vegin que no s'acaben aquí. La seva formació al llarg de la vida és molt important i aleshores aquest decalatge, és a dir, anar trobant una mica amb allò amb aquell itinerari que li facilitem que segueixi estant enganxat a la formació d'aquest jove, això és clau. És a dir, aquest és un element clau. Diria que més que allò que fa, estrictament, l'important és que segueixi en el sistema, perquè d'alguna manera tots plegats sabem que si abandonen, és a dir, alguns, quan és en estudis superiors i de més, o són més grans, un a la vida diu em prenc un any sabàtic, segurament té les condicions personals que fa que es pugui reenganxar. Però un jove amb 16 anys, això no ens ho podem permetre. És a dir, és molt millor que estigui fent alguna formació del caire que sigui, allò que busquem, per això és important que vosaltres l'ajudeu també una mica a trobar-ho, i que continuï en el sistema. Llavors, aquest web que us deia, que per nosaltres ens sembla que és clau, que ja sé que el coneixeu tots plegats, però que ajudeu una mica a transmetre amb els joves, de dir, quan estàs una mica perdut o vols aprofundir, la veritat és que tot ho trobaràs aquí, en l'Estudiar Catalunya. És a dir, aquí trobaràs tot i després una mica la sessió nostra serveix per incidir potser en aquests aspectes que són una mica més novedosos o no tan coneguts, però sobretot el que volem compartir amb vosaltres és les eines aquestes d'on cerquem la informació per tirar endavant. Perquè d'alguna manera, i aquí amb aquesta diapositiva diríem seria el resum de la nostra intervenció, tots els punts que volem treballar, diguéssim, estan aquí. És a dir, nosaltres quan diem què passa quan has acabat l'ensenyament obligatori i estàs fent quart, i no superes, no tens el títol, d'alguna manera aquí hem dit, evidentment, fixeu-vos que si fins als 18 anys pots estar cursant l'ensenyament obligatori, és a dir, que tot i que sigui fins als 16, el deure de seguir, però tens dret a romandre en el sistema fins als 18. Això és important de tenir-ho en compte. El que passa que, d'alguna manera, és veritat que hi ha una certa neguit per un perfil d'alumnes que aquest itinerari acadèmic de vegades no acaba d'anar. Sí que és veritat que amb una mica més de temps, a vegades això, fent un any més a l'ESO, o també aquest any de més, que també es pot fer no únicament fent el curs de manera ordinària, sinó que fent un curs adaptat dintre del que entenem que són les diversificacions curriculars, els programes de diversificació curricular, que contemplen, que es fan a tots els centres, i que contemplen una part pràctica que d'alguna manera pot desenvolupar-se en el propi centre, però que també tenim tota una colla de centres al voltant de 300 i pico, 70, que tenim convenis amb ajuntaments per tal de facilitar que la part pràctica aquesta del programa de diversificació es pugui fer fora del centre. És a dir, amb entorns més de caire més professionalitzador, que poden ser amb instal·lacions de l'Ajuntament, pròpiament dit, que és el que signa el conveni amb el Departament d'Ensenyament, però també pot ser amb l'ajut del teixit local, de les empreses, que poden anar a fer algunes activitats que no n'hi diem pràctiques, perquè són joves que encara la seva formació no els permet fer pràctiques a les empreses, sinó que fan tastets, activitats, que d'alguna manera els ajuden a conèixer aquest món de l'empresa.
I això estaríem dintre d'aquesta part d'acabar a l'ESO amb una diversificació curricular. També una qüestió important és ser coneixedor que els alumnes de quart que els queden, diguéssim, fins a 5 matèries, durant els 2 cursos següents hi ha unes proves lliures que es fan en el mateix centre, que la matrícula sempre és durant els primers 10 dies del mes de febrer i les proves són el mes de març, i si queden 5 matèries, doncs d'alguna manera pots fer net. I també recordeu que en aquest moment pot ser que un alumne tingui el títol de l'ESO i tingui un parell de matèries suspeses. Vull dir que fins i tot així també pot tenir el títol. Vull dir que d'alguna manera animem al màxim a tenir el títol de l'ensenyament obligatori, perquè ja veurem que és una mica l'objectiu que ens interessa, perquè té condicionants de cara al seu futur acadèmic, de l'itinerari acadèmic, però també té incidència amb la feina, amb l'entorn laboral. Per tant, és una titulació que és important de considerar. També avui repassarem amb vosaltres allò que cada vegada que us veiem sempre insistim, que és les equivalències amb el títol de graduat a efectes laborals. Aquest és un dels elements que també tenim contemplats i com que aquesta presentació després us quedarà per vosaltres, d'alguna manera és una informació que a nosaltres ens agradaria que corrés al màxim, perquè d'alguna manera sabem que no és fàcil de vegades de tenir en compte i que ajuda molt amb aquesta continuïtat formativa que esmentàvem al començament. Si em permets, Conxita, aquest tercer punt dels alumnes que han fet quart de l'ESO i que els hi han quedat un màxim de 5 matèries, ens interessaria molt que també ho tinguéssiu vosaltres present, perquè ens podem trobar molt fàcilment la situació d'alumnes que estan fent quart i que ara, per exemple, ja per la seva situació estan desmotivats perquè veuen que no s'ho trauran, que és molt complicat, i animar-los a no abandonar, perquè no és el mateix, en aquest cas, deixar-ho tot i que et quedin totes o que et quedin 8, que puguis arribar a, com a mínim, et quedin un màxim de 5 matèries, perquè si és així, tens la possibilitat que l'any que ve i el següent, si tens 18 anys, però fins i tot el dels 18 anys es pot rebaixar a 16, a 17, amb unes condicions d'esportista, contracte laboral, que puguis tornar al centre, no com a alumne matriculat de quart de l'ESO l'any que ve, sinó com explicava la Conxita, amb una mena de convocatòries que es genera el mes de febrer, en què et preinscrius i t'examines en el centre on havies acabat d'aquestes matèries. I potser no faràs net, o potser sí, ja és la manera de tenir el títol de l'ESO. I potser aquest any que no has estat al centre matriculat, has estat fent, com veurem després, un PFI, o has estat fent una feina, que a vegades també anar al món laboral ajuda a veure la realitat de com és i les necessitats de tenir el títol de l'ESO. Per tant, aquest punt 3 us animaríem a que vosaltres també, quan us vinguin els joves, els dieu en quina situació estàs? Què t'ha quedat? Doncs estic que jo penso que ho deixaré. Doncs no ho deixis, perquè com a mínim fes net d'unes quantes i que t'arribin aquest màxim de 5. És com una oportunitat extra que tenen. Sí, i tal com deia l'Anna, no és incompatible amb estar fent altres coses, perquè d'alguna manera és una cosa puntual, per tant, és allò de dir, intentar aprofitar al màxim les vies disponibles. O sigui, en aquest reguitzell, ara farem també incidència amb els programes de formació i inserció, els PFIs, els ensenyaments d'adults, tota la part de les proves lliures i de més, per tant, aquesta serà el nostre guió. Sí, serà una diapositiva que la veurem repetida diverses vegades perquè ens centrarem en diversos punts que creiem que us poden ser d'interès. Aquest que hem esmentat és un dels punts que, diguéssim, a tenir consciència, sobretot perquè d'alguna manera ja vol dir que els alumnes ja han deixat d'anar al centre de secundària i, per tant, d'alguna manera, tot i que el centre nosaltres tenim establert que faci una crida amb els seus exalumnes perquè els recordi les proves aquestes, tot i així no està de més que això pugui arribar per altres indrets. Se sent bé, per això? Sí? Ara sí, ens centrem en el que seria l'apartat dels programes de formació i inserció, els PFIs i els PPPs. Els PFIs potser us sonen més com els antics PQPIs
i tots dos el que són és sobretot un recurs que aquest alumnat que ve moltes vegades amb una sensació de fracàs escolar molt marcat, doncs de motivar-los i a la vegada de reconduir la seva situació i que puguin continuar la seva formació o treure's el títol de l'ESO o d'alguna manera estar en millors condicions si han de començar al mercat laboral. Llavors, tot i que nosaltres estem al servei d'ordenació d'ESO i batxillerat, amb els companys d'aquests programes que ens han passat el seu material, us explicarem el que sabem, però si teniu dubtes molt específics que nosaltres no sabem resoldre's, us convidem a que o ens traslladeu les consultes o que directament contacteu amb ells perquè segur que us podran ajudar. Llavors, anem a veure, els PFIs. Per què els PFIs? Doncs per això que dèiem, tenim un col·lectiu d'alumnes que acaben sense el títol de l'ESO i aquests alumnes tornar a repetir l'ESO i fer més del mateix no funciona. Per tant, cal oferir-los un recurs nou, diferent, més motivador. Més motivador perquè permeti que, per una banda, els acompanyem i per altra banda perquè en aquest procés arribin a fer el xip, el canvi, que els ajudi a veure que tenen altres possibilitats i després continuar la seva formació. Llavors, com veurem més endavant, una de les claus és aquesta atenció individualitzada, la tutoria, l'acompanyament. Es treballa moltíssim, perquè sobretot el que es tracta moltes vegades d'aquests alumnes és tornar a ajudar-los a pujar l'autoestima, a veure tu ets capaç, tu pots fer i tens altres sortides. No sé si us sonen, però sota el nom de PFI tenim diverses modalitats. Els PTTs, els FIAPs, els PIPs, depèn de si es fan en centres de l'Ajuntament, de si es fan en instituts, de quins són els actors. Nosaltres ara parlem així genèricament de PFIs. Els PFIs són un any. Això és una de les coses que tindrem en compte, a diferència del que parlarem després, que són els PPPs, que és la formació professional bàsica, però els PFIs és d'un any. Llavors, quins són els destinataris? D'entrada són ensenyaments postobligatoris, per tant, han de ser joves que ja tinguin 16 anys o que els compleixin durant l'any amb un màxim de 21, perquè als 21 es considera que també hi ha altres recursos més escaient potser per a aquest col·lectiu de joves. Llavors, que han deixat l'ESO sense tenir el títol. Llavors, aquí hi ha una cosa important i correlacionaríem amb aquell punt 3 que dèiem. El 3 que dèiem, alumnes que han fet quart de l'ESO i que els hi han quedat un màxim de 5 matèries pendents. Un alumne pot estar fent un PFI i a la vegada després presentar-se a aquestes proves lliures. Llavors, per què us dic això? Perquè a vegades també ens trobem en centres que per la tipologia d'alumne consideren que no està prou madur o que li aniria bé pel perfil de fer un PFI, però que llavors el que el centre ha de tenir clar és que no el pot graduar, no li pot donar en aquell moment el títol de l'ESO. És preferible que li quedin algunes pendents, pugui fer el PFI i l'any següent amb aquestes proves que es fan al propi centre treure's el títol de l'ESO. Us ho dic perquè no sé si també vosaltres us trobeu en situacions en què les famílies venen que també els hi pugueu traslladar aquesta situació. Llavors, l'altra cosa important, que accedeixen voluntàriament. Voluntàriament aquí el que volem remarcar és que els alumnes que fan un PFI no és allò que t'apuntes en una llista i ja està. Cal que passin una entrevista. Una entrevista on les persones que els acullen d'alguna manera parlen amb ells i acaben valorant si aquest és el recurs més adequat o cal reorientar-los d'una altra manera. I si és el recurs més adequat, també cal el compromís de l'alumne per continuar aquest PFI. I de fet veurem que després, al final, es veurà que la taxa de superació i de continuïtat dels PFIs és molt elevada, és a dir, que realment aquest compromís de l'alumne el tenen molt en compte. Llavors, no entrarem en detall perquè la informació està estudiada a Catalunya per cada un d'ells, però perquè tinguem una mica l'estructura de què és un PFI, tenim en compte que són 1.000 hores, un curs acadèmic. Això és important perquè a vegades un alumne que tu li dius has d'estar 3 anys dirà massa temps, però un any és com una cosa assumible. I que té com a estructura uns mòduls de formació professional, que són corresponent a la formació professional bàsica, que té el pes principal, unes 600 hores, i que aquí inclou les pràctiques a l'empresa. Aquesta és la part que té més pes i la que resulta aquest canvi d'orientació que deia. I després tenim els mòduls de formació general,
en el que es tracten aspectes des de qüestions lingüístiques a qüestions matemàtiques, a com fer un currículum, a com presentar-se en una empresa, etc. Tot això amb una metodologia molt més innovadora, treballen molts per projectes. I a baix, la peça clau del sistema, aquesta tutoria. Es treballen en grups reduïts, on l'acompanyament ja no només del tutor, sinó de tots els professors implicats, amb els alumnes és fonamental. Aquest acompanyament per motivar-los, aquest acompanyament també per ajudar-los a definir el seu itinerari, ja sigui per continuar estudiant, ja sigui per preveure quines sortides professionals posteriors poden fer. I un acompanyament que no es basa només en l'alumne, sinó també en les seves famílies. És la clau del sistema. Realment, si hi ha èxit, a part que tenen una orientació diferent, és per aquesta part de tutoria. D'alguna manera tots sabem que facis el que facis, si aconsegueixes que el jove creï aquest vincle amb allò que està aprenent, exactament. Aquest és un factor clau de cara al seu futur. Llavors, quan acaben un PFI, què tenen? Doncs d'entrada un certificat acadèmic i professional que reconeix unes unitats de competències acreditades que després, si es volguessin treure la formació professional bàsica, també podrien, i també pel mercat laboral. I a part d'això, d'aquest certificat acadèmic professional, té efectes sobretot per la continuïtat formativa, perquè un dels objectius, com us deia al principi, dels PFIs és motivar els alumnes, però també encarrilar-los, aconseguir que continuïn estudiant, que no es quedin fora del sistema, perquè recordem que són joves que si es queden sense res, no només tenen una precarietat laboral, perquè cada vegada els resultarà més difícil tenir una feina en millors condicions, sinó una precarietat formativa. Hem d'aconseguir obrir-los portes, ja sigui perquè tenen el títol de l'ESO o perquè tenen l'entrada a cicles formatius. I a part d'això, aquesta facilitat de la continuïtat formativa, com l'aconsegueixen? Una és facilitats, una sèrie d'avantatges, perquè ens entenguem, a nivell de la prova d'accés als cicles formatius de grau mitjà. I la part que ve darrere, segons estableixi la convocatòria, també us insisteixo. Per què? Doncs perquè ara us explico el que aquest any era vigent, però que potser l'any que ve canviarà, perquè de fet amb la LOMCE està previst uns canvis amb les condicions de l'accés o les proves d'accés, i per tant, potser el que us digui ara, per l'any que ve hi haurà matisos. Que seguiran tenint avantatges? Sí, però potser no serà exactament com ara. Ara, quines avantatges tenien? Doncs, per exemple, si havien superat un PFI amb una nota de 8 o superior, podien matricular-se per fer la prova d'accés en un cicle formatiu de grau mitjà i llavors tenir l'exempció total de la prova. És com si tinguessin l'entrada. Si no havien tret una nota de 8 però l'havien aprovat, també d'aquesta prova d'accés tenien la part científico-pràctica exempta. I a la vegada els hi comptava un percentatge a nivell de la nota que tenien al PFI amb la nota de la prova d'accés. Aquests avantatges són aquest any i anys anteriors. Potser l'any que ve, tal com us ho estem explicant, no sigui així, perquè dependrà de si la LOMCE desplega o no desplega aquestes condicions. Després, l'altra cosa, accés als centres de formació d'adults. En principi, els centres de formació d'adults has de tenir 18 anys, però aquests requisits se'l poden saltar si estan matriculats en un PFI, perquè de fet és la mateixa filosofia. El que volem que és que continuïn la seva formació, facilitar-los que continuïn, i a vegades fer-ho en un centre d'adults, amb persones que ja han passat per un procés com ells i tenen clar que volen estudiar, també és una forma de motivar-los amb ells. Jo diria que aquí és una mica aquesta configuració que hi ha de la formació professional, que és molt més flexible, més modular, fa que es puguin, al llarg de cursar la formació professional, els alumnes, els joves, van acreditant una sèrie de competències professionals que quan ho tenen totes elles, totes les que configuren el títol del grau mitjà, d'alguna manera tenen ja el títol. Però d'alguna manera és aquest camí de la professionalització, i aleshores que ja comenci amb els programes de formació i inserció és important, és a dir, allò que fas ja val, ja arribaràs. És a dir,
com tota la vida, hi ha vies una mica més ràpides, no? I hi ha vies una mica més lentes, però l'important és arribar-hi. Per tant, aquest és un camí que ajuda, tal com comentava també l'Anna, una mica és aquestes persones que durant els últims cursos de l'ESO segurament, per la tipologia dels estudis, per la situació personal, perquè estan visquent una adolescència que moltes vegades té una certa duresa, d'alguna manera no acaben de tenir el títol de graduat i, en canvi, aquesta aproximació al món professional, aquest tastet, aquest anar-hi entrant, ajuda a continuar. Alguns també és veritat que és un temps que se n'adonen que hi ha una part de competències bàsiques de l'ESO que d'alguna manera les han de reforçar, perquè aquesta és una mancança que tenen. El cas aquell que dèiem de dir si has cursat fins a quart i t'han quedat fins a 5 matèries, és un que ho té molt a tocar, que aquest no hauria de perdre l'oportunitat de tenir el títol el més aviat possible. Però tot i així, també és veritat que a vegades, veient altres situacions, veus que tu també et puja l'autoestima i també te n'adones que tens capacitats com per tirar-ho endavant. És un bon itinerari el fer un PFI, allò que dèiem, l'important és que continuï formant-se amb el que sigui. Llavors, a nivell dels programes dels PFI hi ha 27 perfils que són 15 famílies professionals i que per tant hi ha prou varietat. El que no hi ha són PFI relacionats amb l'àmbit d'atenció a les persones. No hi ha de sanitat, no hi ha d'atenció a persones grans, però el ventall realment és prou gran. D'alguna manera, veure que entre administració i gestió, ho dic perquè una mica soni, totes les famílies agràries, arts plàstiques, gràfiques o comerç i màrqueting, edificació, obra civil, que hi ha tota la part de paleta, pintura, electricitat i electrònica, fabricació mecànica, la fusteria, la part d'hoteleria i turisme, la imatge personal, indústries alimentàries, informàtica i comunicacions, instal·lació i manteniment, la part del tèxtil i la confecció, el transport i manteniment de vehicles. És a dir, que Déu-n'hi-do també els camps en els quals pots fer aquest tastet. I que de fet moltes vegades comencen amb un PFI, descobreixen que és el perfil que els hi agraden, continuen després amb un grau mitjà i d'un grau mitjà un superior, és a dir, que la situació pot anar a més. Llavors, tota la informació dels PFIs, com sempre, a la pàgina d'Estudiar Catalunya, on trobareu a nivell genèric informació i després la fitxa de cada un dels perfils, dels llocs on es fa, la relació de centres i els currículums. A nivell de matrícula, crec que al mes de maig, aquesta setmana, finals de setmana, sortia ja alguna cosa i si no la següent, és a dir, que és qüestió d'anar-ho revisant. Sí, està a punt. Està a punt. Passa que no sabíem encara les dates i per tant no us les podem dir avui, però Exacte. Està al punt. Sí. I comentar també... Sí, llavors, el que us dèiem, és com una rendició de comptes. Funciona el recurs? Doncs sí, perquè de fet el superen un 70 i escaig % d'alumnes, una taxa de mantenir-ho molt elevada. També contribueix al fet de ser un any i que té aquesta part aplicada i sobretot el que us dèiem, la tutoria, l'acompanyament és clau per a aquests alumnes. Alumnes que ja ho havien donat tot per perdut i que eren considerats dels últims de la classe, doncs en canvi aquí és el contrari, és allò, remuntem cap a dalt. I que molts d'ells després l'important és que continuen estudiant, ja sigui perquè continuen amb un cicle formatiu de grau mitjà o perquè es treuen el títol de l'ESO o fan altres coses, i altres que comencen amb el món laboral. Fins aquí eren els PFIs. No sé si hi havia alguna pregunta que volies fer. Hola, se sent? Sí. Com que és que no hi ha PFIs d'atenció quan després tenim a grau mitjà d'auxiliar d'enfermeria, em sembla que és? Perquè es considera... Que és superdemandat per joves? En l'etapa que estan aquests alumnes, potser no estan en les millors condicions ells de fer l'atenció a les famílies. Però potser com a introducció, cap a aquest grau que després és molt sol·licitat, com a mínim a nosaltres al Prat ens passa. Sí, que és un dels de grau mitjà amb més demanda. I sobretot alumnes que han passat per una situació complicada després són els que volen fer ells perquè és com si volguessin d'alguna manera ser conscients que els altres també, ells poden ajudar els altres. En el seu moment, quan ho vam comentar també amb els companys que ho porten, ens van dir que també està lligat amb les unitats de competències. Diríem que va una cosa lligada a les unitats de competència i també per la situació o la maduració de l'alumne en aquells moments. No podria dir-te més cosa. Merci. De tota manera, fixeu-vos que
quan es dissenya tota la part de la formació professional, no? És veritat que, tot i que s'incorporen en els PFIs algunes acreditacions, algunes unitats de competències, però hi ha algunes que d'alguna manera també, tal com deia ara l'Anna, no? Estan lligades també a una part de maduresa personal, no? I justament potser ara no s'ha vist encara la possibilitat aquesta de fer aquest paquet per el que és per aquest tram. O sigui, no està descartat, però d'alguna manera ara encara no el tenen a punt, diguéssim, així. Bé, ara... Perdó. Sí. Hola, bon dia. Una pregunta que fa temps que volia fer. El títol del PFI equival a un certificat de professionalitat de nivell 1? Dona dret a reconeixement... Dret a? Sí, a unitats de competència que fa el SOC. El que sí que també hi ha una altra pregunta relacionada, i no sé si me la faràs, si el títol de... o quan superes el PFI, si tens el títol de l'ESO. No, això no, això ja ho sé que no. No, jo deia a nivell de SOC. Sí, el SOC fa un reconeixement d'aquestes unitats de competències. Digues, perdona. No, el que comentaves, hi ha un reconeixement per part del SOC, un certificat de professionalització d'aquestes unitats. Però són unitats sueltes o realment quan acabes el PFI per les hores tens la totalitat del FP? Clar, no és com la FP bàsica. És com si et reconessin parts de la FP bàsica. Vale, perfecte, gràcies. Exacte. Dèiem que quines altres sortides hi ha? Els programes de promoció professional, els PPPs. Que és la formació professional bàsica que dèiem. Exactament, que aquests són programes que inclouen tant la titulació aquesta de la formació professional bàsica com també la possibilitat de graduar. És a dir, que el mateix programa de promoció professional contempla que també puguin acabar també tenint el títol de l'ESO. I l'accés directe a cicles formatius de grau mitjà. El que passa és que són 2 anys i l'oferta del departament amb això és molt limitada. Només hi ha 10 centres públics que en aquest moment s'ha fet. És a dir, és veritat que és una d'aquelles experiències que s'ha iniciat en forma de pilotatge, perquè, esclar, l'exigència, diguéssim, el paquet formatiu que hi ha darrere d'un programa de promoció professional és molt més intensificat, més ampli, que no pas els dels PFIs. És a dir, que vindria a ser... I també cal el Consell Orientador. Exactament. I aleshores, una de les coses que com a novetat tenim des que tenim el nou decret de l'ESO, aquest del 2015, que es van venir un dia també a presentar, era que s'incorporava que al final del curs, de cadascun dels cursos de l'ESO, hi havia un Consell Orientador. És a dir, l'equip docent que ha fet tot el treball amb els alumnes al llarg del curs, emet aquest Consell Orientador bàsicament una mica per ajudar amb aquest futur, amb què passa l'any que ve. Durant l'ESO fem propostes de si han de fer-se algunes diversificacions curriculars o algunes adaptacions del currículum i de més, però també per ajudar una mica a dissenyar aquests itineraris formatius dels alumnes. I aleshores la inclusió en els programes de promoció professional, igual que amb els PFIs i de més, també hi ajuda tot aquest treball d'orientació que s'ha anat fent al llarg de l'ESO i que es plasma quan s'acaba l'etapa amb aquest document específic que recull el Consell Orientador que emet, tal com us deia, a l'equip docent. Anem ara als IFES, que aquest sí que és una novetat, els itineraris formatius específics. De fet, això sí que podríem dir que és una novetat, perquè vindria a ser l'equivalència al que és els programes dels PFIs, però adreçats a persones que tenen discapacitat intel·lectual lleu o moderada. I que aquí hi ha un interès en ajudar a desenvolupar aquesta autonomia personal i que assoleixin competències professionals que els facilitin aquest trànsit cap a la vida laboral. I a la vegada això també suposa la integració social d'aquestes persones. En aquest moment es despleguen aquests IFES, aquests itineraris formatius específics quan es treu el decret d'inclusió. El decret d'inclusió és justament
d'aquest curs, del mes d'octubre, però diguéssim es va treballar ja durant el curs passat, i aleshores es va veure amb la necessitat de, a tots plegats, volem un sistema inclusiu que aculli a tothom, però acollir a tothom vol dir també generar possibilitats, itineraris a la mida de les persones i de la seva situació. Llavors es va començar ja el pilotatge que el curs 16-17, és a dir, el curs anterior, amb 8 centres públics, 3 eren centres d'educació especial i 5 instituts, i aquest curs s'ha augmentat l'oferta amb 4 centres privats concertats més i 4 instituts. És a dir que d'alguna manera es van eixamplant aquests IFEs. Aquests són els que tenim en aquest moment. I d'alguna manera, quins són? Auxiliars de cura d'animals i d'espais verds, aquest és un dels que es fa, i l'auxiliar en vendes i atenció al públic. 2 perfils de moment. I quines característiques té un IFE? Que dura 4 cursos i que d'alguna manera també qui intervé amb la formació d'aquests joves, tant orientadors com persones, diguéssim, de tècnics de formació professionals i també tècnics d'integració, TIS, de social també, que normalment es fa una atenció amb grups reduïts també, una mica com els PFIs hem comentat, aquí també és al voltant d'unes 12 persones, i que aleshores també estan organitzats amb que tinguin mòduls professionals lligats a unitats de competència. És a dir, que tot aquest disseny de la formació professional, tal com us deia abans, té aquest objectiu de poder anar facilitant l'acreditació de les competències per anar avançant cap a l'obtenció de les titulacions o el reconeixement de capacitacions en determinades competències. També hi ha la inclusió de les estades de la formació en centres de treball, el que passa que aquí estan pensada per 4 cursos. No ens estranyi això de que sigui una via més lenta, perquè està adreçat a persones que justament el que necessiten és no perdre el ritme, és a dir, una mica que dèiem abans, és a dir, seguir formant-se però anar-ho fent a la mida de les seves possibilitats. I sobretot aquesta part de desenvolupament, d'aquesta autonomia, uns hàbits que permetin a nivell personal també assolir unes competències. Llavors, de moment encara no han començat les pràctiques perquè com que està previst l'últim any, que és un procés més llarg, però que el TIS és on també té un paper important o tindrà un paper important d'acompanyament. Estan adreçats a alumnes entre 16 i 20, però que amb necessitats educatives especials, tal com us deia, tant a discapacitat intel·lectual lleu o moderada i també els alumnes del trastorn de l'espectre autista, que no obtinguin el títol, però... En aquest cas hi ha una excepció, sí. Exactament, és a dir, que en alguns casos, perquè sabem que de vegades una mica els centres tenen aquesta dualitat, diguéssim, aquest dilema, millor dit, de dir, els hi donem el títol, però el títol els impedeix a vegades cursar, per exemple, un PFI, de vegades és aquesta la qüestió. I en canvi veus que seria el més convenient. Per tant, en aquest cas s'està fent, amb aquest pilotatge s'està obrint també aquesta casuística de dir, bueno, li hem donat el títol perquè l'equip docent ha considerat que l'assoliment de les competències d'acord amb les seves capacitats i també és prou òptim i per tant pot tenir-ho, però per la seva situació personal és millor que faci un IFE. Perquè potser no pot fer un cicle formatiu de grau mitjà amb les condicions d'un cicle. Però en canvi, diguéssim, aquest recorregut al llarg d'aquest temps potser li acaba facilitant, en algun cas. I aleshores, però clar, diguéssim, aquest alumnat no es pot matricular a l'IFE directament, sinó que necessita d'alguna manera justificar que ha tingut un dictamen d'escolarització o un informe de reconeixement de necessitats educatives especials. És a dir, perquè estan adreçades justament a aquestes persones. Aquí és una cosa que no es veu, però és una infografia que és possible que si heu anat al saló o així el tingueu i que una mica resumeix el que hem comentat. Tornar a insistir que tot això també ho tenim en l'Estudi a Catalunya, vull dir que ho trobareu també allí explicat. Passem ara als ensenyaments d'adults? Sí, ara passem a ensenyaments d'adults. Recordeu que sempre estem sobre la mateixa idea. Hi ha moltes maneres per acabar tenint el títol de l'ESO.
Ensenyaments d'adults, en principi, tenim ensenyaments a distància a través de l'IOC, Institut Obert de Catalunya, i també en centres presencials, però també no cal oblidar que es poden treure el títol de l'ESO per adults en proves lliures que convoca el Departament d'Ensenyament, i aquestes són fora del centre, no tenen a veure amb les del punt 3. Hi ha 2 convocatòries l'any, que acostuma a sortir cap a finals de desembre, el primer examen cap al gener i l'altre cap al mes de març, febrer-març, és a dir, que estan cap a l'inici de l'any. Llavors, qui pot accedir? En principi dèiem majors de 18 anys, però que en determinats supòsits, els de 16 també. Quins serien aquests supòsits? Si tens un contracte laboral, que tampoc cal que sigui un contracte d'aquests indefinits, ser un esportista d'alt rendiment, està cursant un PFI, com us comentàvem, facilita l'accés, o simultàniament voler fer la formació per l'accés als cicles de grau mitjà, o pel que també és si estan formant part del programa de joves per l'ocupació. I en determinats supòsits, que no són cap d'aquests que s'haurien d'acreditar, en determinades situacions, alumnes de 16 anys també, el director dels serveis territorials pot autoritzar que vagin a un centre d'adults. Però són situacions molt excepcionals, perquè si no, un alumne en principi que es vulgui treure l'ESO hauria d'estar en un centre ordinari. Però que hi ha casos que també es poden valorar de que vagi a un centre d'adults alumnes en determinades tipologies. Però sempre és una matrícula singular, d'alguna manera, que necessita un aval, una justificació. Exacte, i que potser caldrà un informe d'inspecció, de l'EAP, etc. Llavors, abans dèiem, un alumne potser no n'és conscient que al llarg de la seva escolarització té aprovades moltes coses i que no té tan lluny l'obtenció del títol de l'ESO. Una de les formes de veure-ho també és aquí. Els estudis de GESO a través d'un centre d'adults s'organitzen en 2 anys. El GESO 1, que vindria a equivaldre al tercer de l'ESO, i el GESO 2, que vindria a ser el quart de l'ESO. Llavors, l'estructura d'adults és com de peces d'un puzzle. Tu vas superant trossets i aquells trossets es van guardant i al final els anem ajuntant tots. Llavors, si tu, per exemple, ets un alumne que al quart de l'ESO el tens tot suspès, però de tercer de l'ESO el tens aprovat, ja directament tens homologat, reconegut el GESO 1. Però fins i tot, encara que no tinguessis tot el tercer aprovat, si per exemple tinguessis les 3 llengües, el català, el castellà i la llengua estrangera de tercer, doncs l'àmbit de comunicació de nivell 1 d'adults ja automàticament el tens convalidat. El mateix passaria, doncs, per exemple, el de les matemàtiques. Si tens les mates, les ciències i la tecno de tercer, ja tens l'àmbit científic. És a dir, que segurament potser un alumne que ha deixat quart sense el títol de l'ESO té ja trossets que després, si va a una escola d'adults, doncs ja no caldrà que torni a fer, ja els té aprovats. Llavors això és important, revisar què tens. Segur que tenen més coses aprovades les que es pensen. Sí. I aleshores, fixeu-vos que el fet aquest, o sigui, en el fons, amb les convalidacions el que es veu és que si tens les matèries d'un àmbit, d'alguna manera això t'ajuda a avançar molt més que si tens picotejat. Sí, que això és millor no tenir aprovada només la llengua i les mates, perquè llavors ja no tens cap àmbit, tens que acabar de superar-ho tot. Que això mateix que hem dit per lo que és el nivell 1, també tindríem pel nivell 2 que, tal com deia l'Anna, és l'equivalent al quart de l'ESO. I això serveix tant per si vas a una escola d'adults, com si fas les proves lliures de majors de 18 anys, com si ho fas a través de l'IOC, aquest reconeixement de les parts aprovades. O sigui, de fet, els ensenyaments d'adults també tenen aquest caràcter modular, que ajuda d'alguna manera fins i tot a enfrontar-se d'una manera amb un temps molt més flexible, i que també té aquest reconeixement de la motxilla que portes, tot allò que tinguis aprovat també ho tenen en consideració. I que en principi estan pensats en 2 anys, però una persona podria estar-se 5, no passa res. La qüestió és que vagi al seu ritme, si cal, però que es vagi traient aquests trossets per arribar a completar-ho. En un centre d'adults tenim el que dèiem, la possibilitat de treure't el títol de l'ESO, però a part d'això fan moltes més coses. Estan en 3 colors perquè de fet és com si distingíssim. La part del mig parlava de l'obtenció del títol de l'ESO, però també formes de preparar-te o d'ajudar-te a continuar els estudis, ja sigui preparant-te les proves d'accés, aquesta part blava, de cicles formatius de grau mitjà i grau superior, o preparar les proves d'accés de majors de 25 anys, o el CAM, el curs d'accés aquest.
deixeu-me dir una cosa, perquè potser aquesta és una de les coses que ha sigut un canvi aquest any i que potser ja us han arribat. Abans hi havia molta demanda en una escola d'adults per preparar les proves d'accés als cicles formatius de grau superior, perquè els alumnes que tenien el títol de tècnic per entrar en un cicle de grau superior, si no tenien el batxiller, doncs no podien entrar. Aquí aquest any ja hi ha hagut un canvi, i és que amb el títol de tècnic, amb la LOMCE, ja pots entrar a fer un cicle formatiu de grau superior. Per tant, ja no li caldria fer, em sembla que ja no els deixen fer, si tens el títol de tècnic, aquest curs de preparació. Això és una de les coses importants que també ho tingueu present. Si tens el títol de tècnic, ja pots entrar a fer un cicle formatiu de grau superior. Altra cosa és que després, quan es baremi, si hi ha molta oferta de places, que quedin a la cua respecte als que tenen el batxiller o altres condicions, però entrar poden. De fet, això és el que després amb la Carme Meléndez, no? Sí, us ho explicaran després. Explicarà en detall, no? Perquè aquesta és una de les parts que la preinscripció té aquestes singularitats d'aquest curs. Llavors, seguint amb aquest esquema dels colors, veiem que la part del mig és per continuar els estudis, la part de dalt és com d'acollida. Penseu que també a nivell de la població que ve d'estudis estrangers o immigrants, aquesta part d'alfabetització i d'acollida amb la formació instrumental és important, o per tenir coneixements de català i castellà, que si no recordo malament, si els superen tenen un nivell B1, és a dir, que tenen també un nivell reconegut. El certificat que els hi poden donar superant el de castellà no els permet l'obtenció de la nacionalitat. No sé si en algun cas també us han arribat consultes, perquè allò va a través de l'Instituto Cervantes. Sí, això és veritat, és una pregunta que a vegades tenim freqüentment. I després també la part de baix, que cada vegada té més demanda i més èxit, són aquests blocs d'ensenyaments transversals de llengües estrangeres, d'anglès i francès. Penseu que ara molta gent que abans començava l'anglès o el francès a la EOI, doncs ara ho fa en un centre d'adults, i que després poden continuar el que seria, perquè aquí només és fins als 3 primers anys, amb una EOI, i si no vaig errada, sense necessitat de fer la prova de nivell, ja els hi deixen continuar. Sí, la 2, poden arribar a acreditar. Això és important perquè, clar, sabeu que d'alguna manera quan un estudia llengües estrangeres en una EOI és una formació molt intensiva, són moltes hores, i aleshores de vegades quan la gent fa temps que no està basat aquests hàbits de treball i de més, és molt millor iniciar la llengua estrangera, en aquest cas l'anglès o el francès, a través d'una escola d'adults i agafar el ritme per després posar-te amb les condicions que puguis seguir el curs de manera ordinària amb la EOI. I després també tenim el tema de les competències digitals, el Competi, que també té molta demanda. És a dir, en una escola d'adults es pot fer molta més formació que només treure's el títol de l'ESO. I que això, tota la part d'aquesta del Competi, això són uns ensenyaments propis d'aquí de Catalunya, però que d'alguna manera tenen una gran transcendència en la vida professional. Perquè, diguéssim, l'acreditar els nivells de Competi, que aquest nivell inicial, l'1, o el nivell mitjà, o el 3, que és l'avançat, però l'avançat que també el pots fer en determinades parts del domini dels dispositius informàtics, de programari i de més. I aleshores, és a dir, que aquí està fent que retornin a les escoles d'adults moltes persones, perquè això després, igual que les acreditacions en llengües estrangeres, tota la part de la competència digital serveix i està molt ben valorada amb el mercat laboral. Vull dir que, per tant, les escoles d'adults estan fent un gran servei per la formació al llarg de la vida, perquè diguéssim és allò de... Que estiguin en millors condicions i amb més possibilitats de tenir també un lloc de treball o continuar estudiant. Com sempre, a través de la pàgina web d'Estudiar Catalunya teniu tota la informació sobre preinscripcions, quins centres, perquè no tots els centres d'adults ofereixen totes les possibilitats, per tant és qüestió de mirar-ho. Llavors, tornem a la diapositiva de... Ja veieu que anem acabant, Sí. Es poden bé alternatives acadèmiques en la superació del títol de l'ESO. Ara hem marcat en negreta una que és continuar fent la prova d'accés a un cicle formatiu de grau mitjà, cal el requisit d'edat. Aquesta prova, que de fet la preinscripció aquí a Catalunya
es fa cap al mes de març, als voltants del Saló de l'Ensenyament, i els exàmens no sé si ja s'han fet, però que la preinscripció és cap al vol del Saló. Això és a Catalunya, però en altres comunitats autònomes es fan amb un calendari diferent. Ho dic perquè si ara us trobeu amb un alumne que ha fet tard per aquesta convocatòria però té el requisit d'edat, es pot mirar al Google altres llocs, València, Aragó, que estiguin propers, perquè si la superen tenen validesa després aquí, no queda condicionat a només Catalunya. I llavors, aquesta també és molt important que ens hi fixem, perquè en l'apartat següent que continuarem de les equivalències a efectes laborals dona molt de joc, però molt, perquè permet per una feina com una passarel·la fàcil de després veureu de tenir l'equivalència amb l'ESO. Anem-hi, no? Anem-hi, doncs vinga. Parlar de les equivalències. Aquestes equivalències que potser vosaltres ja n'heu sentit a parlar són com encara molt desconegudes per molta gent, però que són clau, sobretot per la gent que ja ha deixat els estudis fa temps i que per una feina, ja sigui perquè amb la situació actual de les persones es queden sense feina i tal, de saber què tenen i què poden optar. Perquè ens situem una mica. Tothom té clar que amb un títol, aquest títol té un valor, uns efectes acadèmics. Per exemple, si tinc el títol de l'ESO, què puc fer? Doncs puc continuar el batxillerat, acadèmicament, puc continuar l'ESO, i després aquest mateix títol em permet que si fan unes oposicions a un ajuntament, si en un lloc de treball han d'anar el títol de l'ESO, ho puc presentar. Però a part dels títols, com a tal, que tenen aquests efectes, també tenim el que són les equivalències o els reconeixements d'equivalència, ja sigui de títols o de cursos o de trossets de coses que hagin fet. Aquí moltes vegades ens trobem sorpreses. Per exemple, no sé si ja ho sabeu, si tenim el títol de tècnic, el de grau mitjà, efectes acadèmics és com si tingués l'ESO. Per tant, si jo vull anar al batxillerat hi puc. Però efectes laborals, si anem a la part de baix, el títol de tècnic és equivalent al batxiller. Això és molt important, perquè si en una feina em demanen el batxiller i tinc el títol de tècnic, hi puc entrar. Llavors, moltes vegades nosaltres al Saló de l'Ensenyament, per exemple, ens hem trobat amb alumnes que venen amb les seves famílies i no saben què fer, si fer un batxillerat, si fer un cicle formatiu, potser ells volen fer el cicle però la família va empenyent perquè faci batxillerat. Doncs també seria bo recordar a les famílies que si fan un cicle formatiu de grau mitjà, que potser és el que els agrada més i que per tant tenen més possibilitats d'acabar-lo, quan tinguin el títol de tècnic no s'han quedat enrere, perquè efectes laborals és com si tinguessin el títol de batxiller. Per tant, per una feina podrien continuar. I ara, a més, aquesta altra opció que us deia, que amb el títol de tècnic també poden entrar acadèmicament als estudis de grau superior. Que aquesta és una situació que, tal com deia ella, es viu d'aquesta dualitat, com empeny la família a fer un batxillerat que amb el jove, només de veure tota aquella càrrega acadèmica, el rebutja, i aleshores no tenim en compte com la formació professional també ajuda a avançar i d'alguna manera, és a dir, si acaba matriculant-se al batxillerat i acaba deixant-lo durant el llarg de la primera avaluació és molt pitjor. Vull dir que una mica és ajudar a acceptar que el que és important és que allò que es tria hi ha d'haver-hi el compromís que ho fas perquè tu ho has decidit i per tant és la teva responsabilitat. Això sí que és molt important de cara als joves, de dir és que jo vull fer-ho això i estic disposat a treure-ho això endavant i després ja faré altres coses si cal. I després fer valdre que, tal com deies, el títol per el reconeixement acadèmic, el títol de tècnic és com el graduat, diguéssim, però, en canvi, a efectes laborals, allò equival a tenir un títol de batxiller. I, per tant, per les feines, per buscar ocupació, és com si tu anessis amb el títol de batxiller. Exacte. I les feines és tant en l'àmbit privat, en una empresa, com a nivell públic, a un ajuntament, a la Generalitat. Ara, típica, cap al mes de juny, que va haver les oposicions de Mossos d'Esquadra. Aquesta era la pregunta clau. Jo tinc el títol de tècnic, m'hi puc presentar? Sí, perquè davant el batxiller tu tens les condicions, tens l'equivalència a efectes laborals. Llavors, també, al punt 2, hi ha un altre cas que és molt important que també vosaltres el tingueu present. Aquests alumnes que acaben l'ESO, però no tenen el títol i, de fet, ni tercer ni quart l'han aprovat, però tenen els 2 primers anys de l'ESO. A efectes acadèmics, poca cosa tens, perquè de fet si vas a una escola d'adults hem dit que el GESO 1 comença a partir d'un tercer, per tant no tindràs cap convalidació, hauràs de començar de nou. Però en canvi,
efectes laborals, si aquests 2 anys de l'ESO que tens aprovats li sumes que has superat la prova d'accés a un cicle formatiu de grau mitjà, recordeu que us deia, és molt important aquesta prova, perquè tampoc és tan difícil, i de fet a la pàgina d'Estudiar a Catalunya, no, Estudiar a Catalunya o a l'Ixtec del Departament d'Ensenyament, hi ha models de proves perquè un també vegi el grau de dificultat. Doncs bé, si tens la prova d'accés de grau mitjà i els 2 primers anys de l'ESO, efectes laborals, també tens l'ESO. Per una feina que et demanin l'ESO, tu també pots presentar-te. Clar, aquí podem reconduir la situació de molta gent que ha deixat els estudis, perquè preparar-se a la prova és un any, no és allò de dir he d'invertir 2 anys per treure'm el títol de l'ESO. I a part de que si la superes tens la porta oberta per continuar estudiant, després tens, sumant amb el que ja tenies superat els 2 primers anys de l'ESO, tens l'ESO efectes laborals. Llavors, veureu que us deixem informació que ara us pot semblar que és molta. És més que res perquè tingueu present que existeix. No es tracta ara que domineu les equivalències al moment, però que si us sonen us podeu trobar en casos de dir ei, estic aquí, doncs sàpigues que ja tens aquesta equivalència, que no cal que si ara et plantegis treure't el títol de no sé què. És a dir, us estem dient, és una bona xuleta a tenir en compte per anar a consultar en un moment d'aquests que exacte, o per exemple, ara ja no trobareu tanta gent amb el títol de graduat escolar, més aviat trobareu els pares que acompanyin els joves, no? Però bueno, el títol de graduat escolar, que era el de l'època de l'EGB, efectes laborals, també equival, laborals, amb el títol de l'ESO. Efectes acadèmics és com si encara us hi faltés 2 anys, perquè de fet amb l'EGB eren 8 anys, amb l'ESO sumant-ho tot són 10. O el títol de BUP. El títol de BUP acadèmicament és el primer de batxillerat d'ara, però en canvi efectes laborals és com el que acaben el batxiller per una feina. Llavors ara ens centrarem una miqueta perquè també us vull incidir en un aspecte. El primer, aquell cas que us deia tan important, amb la prova d'accés de grau mitjà que ens dona molt joc, us deia tenir els 2 primers anys de l'ESO, però hi ha fins i tot situacions encara més generoses. Més generoses per què? Perquè a vegades aquest primer i segon any de l'ESO no cal que estiguin aprovats. En determinats casos en què l'alumne va passar per decisió de la Junta, no perquè no pogués tornar a repetir el segon de l'ESO, també es consideraria que estaria dintre d'aquest supòsit. O, per exemple, gent que del GESO d'adults es supera el primer, el curs, el GESO 1, també estaria dintre d'aquest supòsit. O persones que han fet un cicle formatiu de grau mitjà perquè van accedir amb la prova d'accés i tenen la meitat dels mòduls superats, a la que arriben a la meitat també tenen ja l'equivalència amb l'ESO efectes laborals. És a dir, aquesta prova d'accés, fixeu-vos que fàcilment ajuntant un trosset, ja sigui de darrere o de més endavant, ens permet tenir aquesta equivalència amb l'ESO. Vull dir que aquí estem eixamplant, com si diguéssim, la informació aquella inicial. Exacte. O, per exemple, superar la prova d'accés de majors de 25 anys a seques, sense res més, també és equivalent amb l'ESO. Hi ha casos de persones més grans, com era el certificat d'estudis primaris o el títol de graduat escolar, que també equival amb l'ESO. Això pel que fa a l'ESO. I ara tenim l'altra xuleta, que seria del batxiller. El que ja us havia dit abans, del tècnic, aquest és molt important que ho tinguem present, però no només el tècnic actual dels cicles formatius de grau mitjà, els de la FP1 antiga, el del tècnic auxiliar, també és equivalent al batxiller a efectes laborals. Després, el títol de BUP, o bé el títol de BUP amb un màxim de 2 pendents, aquell típic, jo vaig fer estudis de BUP però a tercer em van quedar les mates i no sé què, doncs si has arribat a tercer amb un màxim de 2 pendents, efectes laborals, també tens l'equivalència amb el batxiller per una feina. O bé, en aquest cas, superar la prova d'accés a un cicle formatiu de grau superior, més el títol de GESO, en aquest cas diu el títol de l'ESO o l'equivalent acadèmic, per exemple serien els 2 anys de BUP, seria un equivalent acadèmic, també tens l'equivalència amb el batxiller. I llavors també l'altra estrella, que és la prova d'accés a la universitat de majors de 25 anys més, o bé el títol de l'ESO, equivalent acadèmic o laboral, i aquí no ho poso, però també s'hi ha superat 15 crèdits ECTS, crèdits universitaris. Respecte a aquesta última part, també us vull insistir en una cosa. És la prova d'accés a la universitat de majors de 25, no serveix de 40 ni de 45. A efectes d'equivalències laborals, aquestes proves no serveixen per res. A efectes d'accés de cicles sí, perquè em sembla que després pots demanar l'exempció d'una part de les proves, però les equivalències a efectes laborals ens basem en la de majors de 25.
Això és important. També és veritat que són proves que són diferents, diguéssim, la de majors de 25 anys, dels de 40, és a dir, que també ho hem d'entendre, que, diguéssim, l'exigència de la prova o l'amplitud no és exactament la mateixa. Llavors, tot plegat, una persona que està en aquesta situació, com pot tenir el reconeixement d'aquesta equivalència a efectes laborals? En principi, tot això està regulat amb 2 ordres ministerials, que són aquesta ordre del 2009, que després es va modificar amb la del 2011, que de fet li va afegir més supòsits, no és que la derogués. Llavors, teòricament, una persona que està en aquestes condicions, per exemple, el que té el títol de tècnic, doncs amb la còpia del BOE d'aquesta ordre i el seu títol, per una feina no li caldria res més, perquè ja està reconegut amb una cosa que està publicat en un diari oficial. A la pràctica ens hem donat compte que molta gent, ja sigui per una empresa o fins i tot per l'administració, si no els hi porten el paper que diu per part del departament que aquesta persona realment té l'equivalència, no els fan cas. I llavors, des del Servei d'Ordenació Curricular, acabem fent certificats d'equivalències que de fet el que estem dient és aquesta persona que té superat tal cosa, d'acord amb l'ordre tal, té reconeguda l'equivalència a efectes laborals, ja sigui amb l'ESO, ja sigui amb el batxillerat. Que estrictament potser no caldria, però que a la pràctica ho fem i si us trobeu en casos, doncs potser millor reconduir i dir que vagin al departament si veuen que no se n'en surten directament. I aleshores, a veure, nosaltres responem totes les peticions, per tant, si d'alguna manera a nosaltres ens sembla que amb aquella documentació ja li han d'acceptar, ja li fem una carta en la qual li diu així. Per tant, en tot cas, presenta la carta, ja li serveix, com si diguéssim. Alguna cosa del departament que diu sí, aquesta persona té això. Les altres casuístiques, de dir, tinc el primer i el segon i el no sé què, totes aquestes combinacions que us dèiem tant a la carta, que entenem que un empresari no té per què tenir així un coneixement, i que nosaltres sí que, d'acord, tal com diem, amb aquesta normativa bàsica, aleshores podem dir que allò que ens presenta podem acreditar que compleix les condicions de la titulació a efectes laborals, que és el que diem. Vull dir que, per tant, aquest és un servei que fem de cara a la ciutadania i que ens sembla important perquè en alguns casos permet això, que puguis accedir a una feina. I finalment, perquè ja hem vist entrar també a la Carme, per tant vol dir que estem a vora les 11 i és el nostre temps. Tot això que us hem dit, on ho trobareu? De fet, amb aquestes webs, que bàsicament és el GenCat, l'Estudiar Catalunya, i si voleu alguna cosa d'organització i gestió de centres, pel que fa a alguna cosa de la normativa, no sé, estic pensant que podríem pensar aquí, potser els d'estudis estrangers, una cosa d'aquestes, però jo crec que Estudiar Catalunya és la web que tenim més actualitzada i més extensa, perquè amb el pas del temps l'hem anat confegint entre tots. Estudiar Catalunya també hi ha una pestanya específica d'homologacions per a les persones que venen amb estudis estrangers, que també n'hi ha moltes, o no només perquè venen d'estudis estrangers, sinó perquè un any se'n van a l'estranger i després tornen. Tot això també està explicat allà. I la de l'IOF si volen fer estudis a distància. Fins aquí arribem, nosaltres. Ara, si voleu preguntar-nos alguna altra cosa. Pots posar la diapositiva anterior? Sí. Aquesta? Sí. Aquesta sí. On posa l'enllaç d'organització i gestió, si ho he entès, no heu explicat també que hi ha la normativa referent a nanos que marxen, millor primer segon de l'ESO al seu país i tornen... Així tan en detall no. Hi ha un document que es diu de situacions específiques dels alumnes i que, per exemple, explica un alumne que ve amb estudis estrangers si t'has d'incorporar al batxillerat, com que el batxillerat són ensenyaments postobligatoris, has d'homologar els estudis estrangers, però en canvi si aquest pas el fas dintre de l'etapa d'ensenyament obligatori no has d'homologar res, t'incorpores aquí per un criteri d'edat. Sí. Sí. Perdona, un moment, és que ho estem fent per streaming, si no utilitzeu el micro, la gent que està connectada no... O sigui, us demanaria, sisplau, que si feu alguna intervenció espereu que vingui amb el micro, us agrairia molt. Escolta'm, si vols, repeteix-la, i potser l'englobes amb la que vols fer ara i així podem respondre perquè tothom...
La meva pregunta concreta era si sortia informació sobre la gent que ve i s'incorpora directament dins de l'etapa de l'ESO, que no han d'homologar els estudis, si hi ha informació respecte a la nota mitja que els hi queda, d'aquests cursos que fan fora... Això, en els documents d'organització i gestió de centres, pel que fa al batxillerat, sí que s'explica com es fa això de la nota mitja. A la pàgina web d'Estudiar Catalunya també s'explica, doncs, quan vens amb estudis estrangers homologats, que també pots demanar el càlcul de la nota mitja. I seria qüestió, si tens un cas concret, que després ens ho mirem a la pàgina web i diem on està aquesta informació o te la facilitem nosaltres. És que, hi torno, potser soc una mica pesada. No, digues. El cas concret del que parlo és d'un noi que va cursar mig curs de primer de l'ESO, va marxar i va tornar a tercer de l'ESO. Ha d'accedir a un batxillerat artístic, concretament, que hi ha molt poques places, i clar, com que un dels requeriments és la nota mitja de l'ESO, li preocupa si li quedarà un 5 o li quedarà... Com que en el moment de fer la preinscripció per fer el batxillerat encara no ha acabat l'ESO, perquè la nota real de l'etapa de l'ESO per a aquest alumne, que a la pràctica, si el primer va estar aquí mig curs i després se'n va anar, és com si no l'hagués comptat per aquí, sinó que s'ha incorporat a tercer. Doncs la nota real d'aquest alumne de l'etapa de l'ESO serà amb el que ha fet del sistema educatiu nostre, és a dir, de tercer i quart li faran la mitja dels 2 cursos. Però clar, aquesta nota la tindrà quan acabi el juny, no ara. Llavors, a efectes de preinscripció, el criteri de càlcul de mitjana és dels 3 primers anys. Com que ell ha fet estudis estrangers, el centre no li pot fer, perquè no té del sistema. Llavors el que haurà de fer és demanar a la unitat que porta l'homologació d'estudis estrangers, si és que ell conserva els papers del seu país, perquè li facin aquesta mitjana, que no és l'homologació dels seus estudis, a efectes de preinscripció. Gràcies. Clar, en el moment que tingui acabada l'ESO... Se tindrà una nota diferent, que és la nota real del que ha fet amb el sistema nostre. I d'alguna manera, és a dir, amb la nota de l'ESO ja és la que et val per sempre. Sí. Hola, bon dia. Jo volia fer una consulta a través del que heu comentat abans, que no sé si ho explicarà després la companya, o del pas de l'exempció aquesta del camp per passar de grau mig a grau superior. És independentment de les famílies? Sí, de totes maneres, com que la Carme després ho explicarà amb més detall, nosaltres només us diem, no està restringit. És a dir, tu tens el títol de tècnic i amb el títol de tècnic ara ja pots entrar a fer un cicle formatiu de grau superior, no està lligat a la família. Altra cosa, que la Carme us explicarà després, és si a l'hora d'ordenar les prioritats es té en compte o no. Això deixem-ho per la Carme. Gràcies. Alguna pregunta més? No? Doncs moltes gràcies, Anna i Conxita, per la claretat de les explicacions i gràcies per tot. Gràcies a vosaltres. Us deixem la presentació. Vols que la deixi a l'escriptori? Sí.